publicar ítems, consells... Les agressions sexuals en l'oci nocturn són cada cop més freqüents. Sovint no es detecten a temps els indicis que podrien frenar l'abús i aquest no es coneix fins que no s'ha comès. Per evitar que s'arribin a produir aquest tipus d'agressions, la Unitat d'Atenció a la Víctima i la Unitat de Relacions i Mediacions amb la Comunitat de la Policia Municipal han organitzat una jornada formativa per combatre les violències sexuals en l'oci nocturn. Va especialment dirigida a cambrers, encarregats, controladors d'accés i la resta de personal d'establiments d'oci nocturn. Se'ls donen eines per prevenir, detectar i actuar correctament davant la violència sexual i orientar les víctimes. Una de les idees més clares és que el personal de l'oci nocturn sàpiga detectar les conductes que poden ser constitutives d'infraccions penals o infraccions administratives dintre de l'oci nocturn per al tema d'agressions sexuals. O sigui, que tinguin capacitat de detectar aquesta formació que potser no té molta gent i que pugui prevenir les possibles agressions a persones que són usuàries dels seus locals. La gent que està a les entrades han de vetllar perquè la gent que entri no siguin menors d'edat, no només això, sinó també donar alguns indicadors, alguns ítems per poder observar alguna situació, no? Pues segurament que la nostra policia està més que capacitada i acostumades a veure segons quines situacions i els hi pots donar aquest ítem a una persona de seguretat d'una discoteca per dir, ostres, si hi veus aquestes coses, potser ja la pots orientar, ja la pots acompanyar perquè no vagi a més o no tingui una situació de gravetat o de conflicte aquesta persona. Tot i que la policia municipal ja fa patrullatge a les zones d'oci nocturn, amb aquests consells i orientacions es pretén frenar els casos de violència masclista i qualsevol altre tipus d'agressió o assetjament.